Vuit tema! Des del servei laboral vetllem per un acompanyament en clau de gènere. Promovem la participació de les dones en sectors històricament masculinitzats mitjançant formació específica. Amb l'objectiu de garantir la igualtat d'oportunitats en tots els àmbits laborals. Treballem per crear espais accessibles fomentant la participació de les dones en tots els àmbits de la societat. La xarxa de dones aposta per la creació d'un entorn segur, lliure i feminista, on poder expressar-ho sense judici o por a la discriminació. És un refugi acollidor on trobem suport incondicional, inspiració i motivació. En el servei d'atenció i acompanyament a famílies i persones amb sordesa, totes les veus són escoltades. Assegurant-nos que les necessitats individuals de cada persona són abordades de manera inclusiva. I aquesta política la traslladem en totes les nostres accions de comunicació, tenint sempre present el llenguatge inclusiu i no perpetuant rols de gènere ni estereotips. Creiem en nous models cooperatius on la participació i l'aliança entre nosaltres, les dones, sigui imprescindible. Som dones, som fortes i estem fartes de ser doblement discriminades per gènere i per tenir sordesa. És hora de reivindicar un feminisme interseccional, inclusiu i just. Un feminisme que ens equipari amb tothom en la societat. L'eliminació del capacitisme és la clau per un futur igualitari i divers. Juntes aconseguirem un món sense barreres, on cada dona sigui reconeguda per la seva resiliència i empoderament.